Aquests darrers dies tothom parla de DeepSeek. Aquesta intel·ligència artificial, aquest model d'origen xinès que ha vingut per competir directament amb grans empreses com OpenAI. No és el primer ni serà el darrer model d'origen d'aquest país asiàtic, però sí que és el primer model de raonament obert que competeix amb l'estat de l'art que vindria a ser el que estableix fins ara, si més no, OpenAI. Atenció, que això no vol dir que hagin de desaparèixer aquestes grans empreses, com s'està dient. No. Tots tenen la seva avantatge competitiva, però sí que és cert que un model com aquest permet fer no diferents coses, però sinó coses de més oberta. Ara bé, atenció amb la censura d'aquests models. Pregunteu-li per Tiananmen, pregunteu-li per Taiwan.